professor Josep Grau Mateu, que és professor a la UOC, que parla del català llengua de govern, la política lingüista de la comunitat, que deduixo que és un treball que deriva de la seva tesi doctoral, que era sobre la relació entre la Lliga i el desenvolupament d'una política lingüística sistemàtica, per tant, dels orígens i les polèmiques al voltant de l'estandardització de l'idioma. I ara, gràcies a Josep Pich i la seva bona organització, et tenim protestat. I amb això ja està. Et deixo fer. Si ja no t'ho preguntaré abans, tres quarts d'hora, no sé. Aproximadament, sí. Bona tarda a tothom. I gràcies per estar aquí i gràcies al Josep i als organitzadors d'aquestes jornades. No conec a ningú més que hi hagi una organització, no sé si l'Enric també, però bé, doncs, gràcies per donar-me l'oportunitat de venir aquí, precisament aquí, a més, que és un lloc molt especial, com veieu, i molt apropiat per parlar d'història, no? I per, bé, per tenir l'oportunitat de poder parlar d'un tema que, com ha dit el professor Salai, doncs vaig treballar, és una part doncs, de la meva tesi doctoral, que és sobre el canvi de la política lingüística de la Lliga Regionalista, no estrictament la part més coneguda, com pot ser doncs, l'obra de codificació de la llengua, l'obra de normativització de la llengua, sinó més aviat l'aspecte polític de la llengua, les polèmiques que van existir, la promoció de l'ús del català, més que no l'establiment de les normes del català. No? Abans d'entrar en matèria, doncs, volia també felicitar els organitzadors de les jornades perquè crec que és un tema prou important, no? Se'n va parlar bastant l'any passat a la comunitat amb motiu del centenari i crec que segur que les altres ponències que s'han fet aquí i es faran després d'aquesta, doncs que va ser un tema prou rellevant i que mereix parlar-ne i no ho sé, potser és una mica agafat pels pèls, però una possible prova de la importància que té la comunitat pel precedent que va suposar, no? D'autonomia o de descentralització és que a Catalunya sí que s'ha celebrat, el govern de la Generalitat ho ha celebrat o les diputacions han celebrat, però l'estat espanyol no ha fet cap mena de celebració, de commemoració, que jo sàpiga. És a dir, que no podés demanar molt que sembla que diu Sociedad Estatal de Commemoraciones i em sembla que es diu ara Acción Cultural Espanyola, que organitza commemoracions de tota mena, doncs podés demanar molt que es recordés això, però el cas és que no s'ha recordat i bé, en certa manera, la Mancomunitat va ser el primer precedent de l'actual estat de l'autonomia, perquè la Mancomunitat va venir a la Generalitat als anys 30 i la Generalitat, el precedent dels anys 30, va portar a l'estat actual. Però sembla que, igual com ha passat amb el tricentenari de 1714, no? Que jo crec que és un fet destacat que l'estat espanyol no ho hagi celebrat, no? més que l'hagi celebrat aquí. No? Però bé, anant al tema, volia començar per... Sí, jo parlaré de l'ús del català per part de la comunitat de Catalunya i d'algunes conseqüències que va tenir aquest ús, no? Algunes polèmiques que se'n va derivar. No? I aquí tenim un rebut, que ens diu que la senyora Maria Dalmases i Padró doncs va pagar la quota del seu curs de la classe pràctica de vestits per fer un examen, no? A l'Escola Professional de la Dona l'any 23. Això és un altre rebut també de l'any 21, que diu que l'Ajuntament d'Ullastrell, el Vallès Occidental, doncs va pagar la quota corresponent a la subvenció, a la construcció d'una carretera per part de la comunitat.
Aquest és un carnet que permetia l'ús de... fer servir un dels locutoris de la xarxa de telèfons de la Mancomunitat, que com sabeu va ser com la... que va joia de la corona de la Mancomunitat, no? I en aquest cas és el monel número 1, que és Josep Sabater, que era l'alcalde de Roses en aquest moment, quan li van fer el carnet. Això és un document intern, és la carpeta d'un expedient, concretament referit a la proposició, no sé si es llegeix bé, però la proposició presentada a l'Assemblea a propòsit del ple irlandès. Això l'any 21 devia ser alguna proposta de solidaritat amb les reivindicacions irlandeses, doncs, de l'independentisme irlandès d'aquell moment. Bé, és un exemple de tants. Tot això, tots aquests documents estan sobretot a l'arxiu de la Diputació de Barcelona, a la Jardí de la Maternitat, i n'hi ha també a l'Arxiu Nacional de Catalunya, a Sant Cugat. Més documents en català, hi havia de tota mena. Això és una carta de Prat de la Riba, del 9 d'octubre de l'any 14, el primer president de la comunitat, l'alcalde de Vilallaons, que avui és un poble dintre de Sant Julià de Vilatorta, a l'Osona, on diu que demana a l'Ajuntament que col·loqui a les primeres cases del poble, a les entrades principals de les poblacions, en el cas que no tinguin fet, plaques amb el nom del poble, ben cobirador, ben visible, escrit en català, perquè això per facilitar l'orientació, etc. No? Això és de l'any 14, això és de l'any 17, és una altra carta de l'altre president de la comunitat, que era Josep Puig i Cadafalch, en prendre possessió de la presidència, per primer cop, diu, em plau saludar-vos, l'alcalde en aquest cas del poble inexistent de Matapera, Matapera, serà, em plau saludar-vos, oferir-vos a vos i al municipi que presidiu el testimoni de la meva consideració tal com ha estat sempre llei de germandat entre les gens catalanes. I tots aquests documents doncs, són, poden semblar doncs, banals, no? O molt prosaics, no? Tant en el context d'aquesta època de la comunitat com avui en dia, però bé, però són importants perquè són exemples d'un fet, com dic, important, que és que la Mancomunitat va ser el primer organisme de govern a la història de Catalunya contemporània, a la història dels Països Catalans, que va fer servir, que ho va fer tot en català, pràcticament, gairebé tot en català. En el conjunt d'Espanya també, és a dir, no hi ha un procés equivalent ni a Galícia ni a País Basc, no? I no només va fer tot en català, sinó que podem dir que va tenir una política lingüística, si es pot fer servir aquest anacronisme que hi ha posat en el títol de la xerrada. En aquella època no es parlava de política lingüística, no hi havia cap departament de política lingüística a la Mancomunitat, però sí que es feia una política de promoció i una sèrie de campanyes i d'accions destinades a promoure l'ús social del català i a aconseguir una sèrie d'objectius, sobretot l'oficialitat del català, que finalment no es va aconseguir. No? Més documents. Quan dic que la Mancomunitat ho feia tot en català, doncs, bé, aquí hi ha més exemples. Això, per exemple, són les actes de l'Assemblea de la Mancomunitat. En concret, aquesta és l'acte del dia que es va aprovar el projecte d'Estatut d'Autonomia del 1919, que al final no es va aprovar, i aquí també tenim la publicació de l'Estatut. És a dir, les sessions del Consell Permanent de la Mancomunitat, que era l'òrgan de govern de la Mancomunitat, les sessions de l'Assemblea dels Diputats de la Mancomunitat, que eren els de les quatre províncies catalanes, tot això es feia només en català. Sí, aquí tenim un altre document o imprès en català, que són els títols de deute de la Mancomunitat. La Mancomunitat va emetre bàsicament dues campanyes doncs, de deute, amb el Prat de la Riba i un punt que de Falc posteriorment. I hi ha un testimoni de Nicolau Dolber, el 1908, que va escriure, el 1915, va escriure sobre això, una cosa així com és més important la publicació d'aquest títol de títol de deute públic en català que qualsevol altre llibre que s'hagi publicat aquest any en català, independentment del seu valor, diu,
Diu, un títol de l'empresa redactat en català té per mi una transcendència històrica tan gran com el pergamí més antic que, desaixint-se de la llengua llatina, fou redactat a la nostra llengua materna allà en els segles XI o XII. És a dir, això és una exageració, evidentment, però sí que és un fet sense precedents. Tota la documentació referida a l'emprèstit de la Mancomunitat, els títols d'edat, tot es va fer en català, fins i tot a partir de 1917, al moment en què ja hi havia ministres de la Lliga a Madrid, doncs van aconseguir, sembla que el ministre, no recordo qui era el ministre de Hisenda en aquell moment, va aconseguir que els títols, la documentació aquesta en català, doncs fos aprovada, fos acceptada a la Borsa de Madrid. No? I aquest és un altre títol de deute, aquest és de l'època de Puig i Cadafalch, que segurament l'haureu vist, perquè s'ha publicat últimament un llibre sobre la Mancomunitat, em sembla, d'Albert Balcells, amb aquesta imatge. No? Més exemples, no? No només els documents, també els interns, també els cartells, tots amb aquesta estètica així noucentista, no? Tan clàssica. No? Cartells de tota mena, la Comissió d'Educació General de la Mancomunitat. Aquest és un altre cartell també conegut de Ramon Casas, del 1922, també de la Conselleria de Sanitat, d'Assistència Social. I bé, només un parell més de cartells. Aquest és un cartell curiós perquè és del Vicenç Nubiola, que era un cartellista i professor de l'Escola d'Agricultura, mateix el va fer. I aquest és un altre. Aquest m'agrada especialment. I bé, les quatre barres, que el tractor allà de les quatre barres les vermelles, no? En el camp, sembla. Les publicacions de la Mancomunitat, doncs, la immensa majoria, també en va fer alguna en castellà, però duplicada, no? O sigui, llibres que es van fer en català, d'alguns, molt pocs, es van fer en castellà, però la immensa majoria era exclusivament en català. Això és la crònica oficial del primer número, la portada del primer número de la crònica oficial, que era com el butlletí oficial de la Mancomunitat, que repartia tots els ajuntaments i altres institucions. I aquest llibre també segur que us sona, no? La gent que ha treballat en la Mancomunitat, doncs, es troba sempre amb aquest inventari en tres volums, de no sé, 300, 400 pàgines, depèn del volum, que es va portar el 1923. Tot això són exemples d'aquesta catalanització de les publicacions de la Mancomunitat. Això és un mapa que hi havia dintre d'un d'aquests volums de l'obra realitzada amb els telèfons de la Mancomunitat, no? El creixement de la xarxa de telèfons. També va fer la Mancomunitat llibres de text, concretament aquest és un llibre de l'extensió d'ensenyament tècnic, que era l'ensenyament per correspondència de la Mancomunitat, que era exclusivament tècnic, no humanístic, ni lingüístic, ni filològic, només qüestions relacionades amb l'Escola del Treball, vinculat a l'Escola del Treball. I es van publicar de l'extensió d'ensenyament tècnic i del que se'n deia l'ensenyament postal agrícola, es van publicar com uns 60 llibres de text, que és una cosa també sense precedents, no? Bibliografia en català en aquell moment. Una altra col·lecció també coneguda de la Mancomunitat és la col·lecció Minerva, de coneixements bàsics, no? Col·lecció popular dels coneixements indispensables, que se'n van publicar una cinquantena de volums també, i aquest és un d'ells, aquest és un altre. A part de tot això, tots aquests exemples que he mostrat, doncs, la Mancomunitat també va establir, per exemple, cosa que no s'havia fet mai a Catalunya, o almenys a la Catalunya contemporània, i abans segurament tampoc, va establir el català com a requisit per accedir a una plaça. Una plaça de tota mena de places, no? de feines dins de la Mancomunitat, des de direcció general, direcció d'instrucció pública, per exemple, que és el càrrec que tenia el Benidorm, fins a doncs, qualsevol feina més administrativa o més d'auxiliar. Doncs, pràcticament totes les conselleries de la Mancomunitat, que eren els ministeris de la Mancomunitat, a totes es demana, en alguna mesura o una altra, coneixement o
comprensió o capacitat d'escriure, depèn dels casos, però el català sempre hi és present. I, a més d'això, el català es feia servir com a llengua vehicular doncs, a aproximadament trentena d'escoles que va acabar tenint la comunitat, entre les escoles que va crear i les que va acabar absorbint de les diputacions a partir del 1920, es van traspassar a la comunitat totes les competències que encara tenien les diputacions, i en total eren una trentena d'escoles, entre les que va crear la comunitat i les que va heretar, doncs, el català era, com dic, la llengua vehicular de totes, i en algunes d'aquestes escoles s'hi feien classes en català. Jo, per la tesi, vaig trobar com en 13 classes, en 13 d'aquestes escoles s'hi feien classes en català. Pot semblar poc, no? És a dir, menys de la meitat, no? També és veritat que moltes d'aquestes escoles no eren escoles, eren escoles tècniques, no? Per tant, al principi el català i altres matèries humanístiques no s'hi podien excloure, però moltes d'aquestes escoles que no feien català sí que feien classes de francès o d'alemany o d'anglès, no? I a la història del moviment cultural a Catalunya que va escriure l'Alexandre Galí, que era un dels responsables de l'ensenyament, de la política, diguéssim, pedagògica i cultural de la comunitat, doncs ell mateix ho retreu a la gent de la Lliga i se'n responsabilitza ell també, doncs, que no vam posar prou èmfasi doncs, en l'ensenyament del català. No? I una possible, i ell diu, la gent de la Lliga no creien que el català s'hagués d'ensenyar, perquè ells ja el sabien, no? I la gent també el sabia, no? Per tant, les coses s'havien de fer en català, però ensenyar la llengua, diu, no existia aquesta consciència. No? Jo vaig trobar un discurs de Cambó, de 1913, de Francesc Cambó, que explica, referit, parlant de la campanya de la Mancomunitat, que va començar l'any 11 i l'any 13 ja es va coincidir amb la Mancomunitat, que es va inaugurar el 14, ell explica per què vam començar aquesta campanya de la Mancomunitat. No? Després de la solidaritat catalana, que es va desfer doncs, l'any 10-11, i vam buscar un altre motiu, un altre element de cohesió, d'organització del catalanisme, diu, i vam decidir descartar l'idioma com aquest element. Va dir Cambó, deixaren de fer cap afirmació referent a l'idioma, perquè l'idioma català, la llengua catalana, està definitivament salvat a Catalunya. Això és un aspecte interessant, em sembla a mi. No existeix sense el catalanisme en aquesta època una visió pessimista o catastrofista sobre el català. Ningú diu hem de promoure el català perquè si no es perdrà. Si hi ha catastrofisme respecte al català, sí que es troba en discursos o en posicionaments anticatalanistes, no? De gent que diu, bueno, per què voleu recuperar el català? Si el català és una llengua mig morta, ja, deixeu-la que s'acabi morint. Es troba un article de Miguel d'Unamuno, de 1908, referit a l'intent de fer un ensenyament en català a Barcelona, la Comissió de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, i diu, jo no dic que s'hagi de fer amb el català el mateix que es fa amb el polonès a Prússia, diu, que és erradicar-lo, diu, però s'ha de, simplement, però tampoc no veig que s'hagi de promoure, s'hagi d'intentar fomentar, diu, se l'ha de deixar, diu, que mori de mort natural, de natural tisis, diu. Però repeteixo que en aquell moment no existia aquest catastrofisme entre els catalanistes, no? Tampoc vaig saber trobar, suposant que existeixi una doctrina o un projecte, ara en diria un full de ruta clar sobre, per part de la comunitat, sobre què s'ha de fer amb el català. No? El discurs inaugural de Prat de la Riba, de 1914, com a president de la comunitat, es refereix a una línia, una frase, una línia, al català diu, volem donar a la nostra llengua plenitud d'imperi, sobretot a la vida nostra. Va, anomenant què volem fer pel català, que és una frase una mica ambigua, suposa que es refereix no només a la vida de la comunitat, sinó al conjunt de Catalunya. Fem servir aquesta expressió tan també típica dels noucentistes de l'imperi, no? Plenitud d'imperi.
Alexandre Galí, en, les seves memòries, en el llibre aquest sobre aquest volum sobre el moviment cultural a Catalunya, també parla de com es va imposar el català, com es va anar establint concretament les escoles de la comunitat. I diu, el 1913 a l'Escola del Treball simplement es van començar a fer les coses en català, les classes en català, diu, i, tot, i aquest exemple diu, es va estendre diu, de la manera més natural del món sense el més petit forceig. És a dir, que podem pensar que aquesta catalanització de les escoles, de l'administració, de les publicacions, doncs, va ser com una mena de no decisió, com una cosa que es va anar fent sense que hi hagués un ordre diguéssim, general i una mica per com un fet natural, com un resultat d'una maduració ja d'una ideologia lingüística i d'un activisme lingüístic que ja havia començat des de finals del segle XIX, com a mínim des dels anys 70 o fins i tot abans, no? Quan la Renaixença ja comença a plantejar-se no només escriure literatura o poesia en català, sinó a fomentar l'ús social del català i comença a parlar de l'oficialitat del català. No? I aquesta ideologia lingüística, o aquest projecte, i aquesta utopia lingüística dir, del catalanisme de finals del segle XIX, doncs ara és quan es comença a posar en pràctica. No? Hi ha una idea interessant, important, jo crec, dins d'aquest pensament lingüístic de la gent de la Lliga, del catalanisme en general, no? Que és l'oposició o el rebuig al que en podíem dir poder d'una manera una mica forta el supremacisme castellanista a Espanya, o per dir-ho de forma més neutra, el castellanisme lingüístic, és a dir, la idea de que la llengua espanyola és el castellà, i per tant, en tant que és la llengua espanyola, no una llengua espanyola, doncs ha d'ocupar tots els espais, diguéssim, públics, tant els espais oficials com els no oficials. No? Això, el catalanisme, una de les coses que ha fet des del principi és negar això, negar que existeix una llengua espanyola. El compendi de doctrina catalanista de Prat de la Riba, que és a finals del segle XIX, diu, una de les coses que diu és, amb el nom de llengua espanyola han imposat la llengua castellana a tots els pobles d'Espanya, com si a Espanya no hi hagués altre poble que Castella. I un dels editorialistes de la Veu de Catalunya, del diari de la Lliga, que és Ferran Agulló, també el 1902, diu, nosaltres sostenim que la llengua catalana és espanyola. Com a espanyols som i volem ser els catalans. Si se'ns vol treure, ens ho posarem amb totes les nostres forces. Són dues idees doncs, que van juntes. No? La idea de que Espanya no és un país, els catalans som espanyols, diu, però el nostre país és Catalunya, no? La nostra nació és Catalunya, no Espanya, i no hi ha una llengua nacional a Espanya, no hi ha un espanyol, sinó en tot cas diverses llengües espanyoles. I el que intenta fer la Lliga o la comunitat, en aquest cas, és revertir, no? aquest estat de coses, diguéssim, castellanista a Espanya. Aquesta desigualtat entre les llengües. No hi va haver resistència, com deia Galí, no? en implantar el castellà a les escoles, perdó, el català a les escoles de la comunitat. No hi va haver resistència a Catalunya, no hi va haver resistència per part de la gent que treballava en la comunitat, ni dels altres partits que formaven part de la comunitat, ni fins i tot del partit, els partits dinàstics espanyols, ni del Partit Republicà Radical. És a dir, va haver-hi un consens general amb alguns incidents o algunes protestes molt aïllades, però que no són les normes, no. Són l'excepció. Tampoc hi va haver-hi resistència per part de el que diríem de Madrid, no? El govern espanyol o de l'estat espanyol. Un exemple d'això, això no és una cosa que dic jo, Puig i Cadafalch, el 1918, quan ell era president de la Mancomunitat, va rebre a la Mancomunitat una carta del director general de telèfons i telègrafs demanant a la Mancomunitat que fes el favor de publicar les llistes de telèfons en castellà. Perquè es publicava en català. I Puig i Cadafalch primer no va contestar, llavors cap de mitjà li van tornar a escriure la carta, llavors va contestar i va dir que no entenia aquesta demanda, diu, deia Puig i Cadafalch que va la resposta, sempre fins a dir el català a la Mancomunitat, diu, no ha sido durante los cuatro años que lleva de existencia la Mancomunitat objeto de la más insignificante queja ni protesta. És a dir, no sé ara a què venen aquestes protestes quan ho portem fent tot en català i ningú ha protestat. No? Per tant, no hi ha un intent de impedir aquesta catalanització,
És més, fins i tot el 1919, que hi ha un projecte d'autonomia, abans hem ensenyat les actes de l'Assemblea, no es va aprovar el projecte d'autonomia de la comunitat, hi ha un projecte paral·lel fet pel govern espanyol, una comissió del govern espanyol, amb gent de la Lliga també, fan un projecte d'autonomia per Catalunya. I aquest projecte preveia doncs, que el català fos llengua oficial a Catalunya, a l'administració, a l'escola, a la justícia, fins i tot donava més atribucions al català que no pas al projecte que havia fet la Mancomunitat. Finalment, aquest projecte no, la Lliga no va acabar acceptant, va optar per mantenir la unitat, diguéssim, a Catalunya, i llavors va venir la vaga del 19, de la Canadenca, i tot això se'n va anar a Norris, no? Però bé, ho dic perquè em sembla important destacar això, no? Que no hi ha un... el que fa l'Estat durant tota aquesta època, fins a Primo de Rivera, és mantenir, diguéssim, els seus espais, els espais on la llengua catalana és dominant, no? L'administració de justícia, l'administració de l'Estat, les escoles de l'Estat, no? Però no intenta impedir, però sí permet que el catalanisme creï el seu propi espai lingüístic, potser per interès, no ho fa, és a dir, en aquell moment els partits dinàstics estatals doncs, podien tenir ocasionalment, doncs, interessos d'establir pactes amb la Lliga, governaven amb la Lliga en algunes diputacions de Catalunya, per tant no els convenia enfrontar-se a impedir això, o simplement potser per desinterès, no per desconeixement, perquè sí que hi ha testimonis doncs, de periodistes i d'intel·lectuals que sí que protesten contra el que està passant a Catalunya, o s'escandalitzen, i a vegades el Congrés de Diputats ja debat sobre això, però no... Per tant, els governs espanyols això ho saben, però com que aquesta catalanització de la comunitat no implica retrocés del castellà a Catalunya, simplement es crea un nou àmbit de govern que es fa en català. Doncs bé, els catalanistes volen fer això, doncs que ho facin, no? Això em sembla un fet també important, que és observar doncs, que en un context parlamentari, és a dir, de democràtic, doncs, a Espanya, en el segle XX, tant a l'època de la Restauració fins a Primo de Rivera, durant la Segona República, en l'actualitat, des dels anys 70, no? Sempre el catalanisme ha pogut establir el seu espai en català. Potser no ha pogut accedir a altres espais, com el de la justícia o altres, com l'administració de l'Estat, però diguéssim, quan tant la dreta parlamentària espanyola a l'època de la Restauració com l'esquerra republicana, el republicanisme espanyol, no va intentar impedir que es formés aquest espai en català paral·lel a l'administració i a l'espais oficials en castellà. Evidentment que hi ha protestes, jo dic que no hi havia moltes protestes, però sí que n'hi ha algunes destacades, hi ha un diputat aragonès doncs, conegut pel seu anticatalanisme, que és Antoni Rovira Villanova, doncs, que va fer una protesta el 1915 per l'ús del català a la Diputació de Barcelona, no a la comunitat, que va provocar doncs, molts debats al Parlament i la Acadèmia Espanyola de la Llengua també el 1916, quan estava presidida per Antonio Maura, doncs, també va fer un manifest, doncs, un comunicat, dient que a Catalunya, sembla que no refereix a Catalunya, però diu, en molts llocs de l'Estat, dius, la llengua castellana doncs, està sent substituïda a l'administració, a les escoles, és evident que es referia a Catalunya. No? Això sí que va provocar un debat, una reacció, diguéssim, una ofensiva per part de la Lliga, del catalanisme dominant en aquella època, en forma de petició d'oficialitat, va haver un debat molt intens de diverses setmanes de l'estiu de 1916, on es va dir coses, per exemple, per part d'algun diputat espanyol, coses com que el català era una llengua muerta, però que tiene medio cuerpo insepulto. Per tant, és una mica un amuno de dejar que moran en paz, no? Jo podria ara doncs, dir cites d'aquestes doncs, com a exemples d'anticatalanisme, que potser doncs, seria
molt confortable d'escoltar, no? Però em sembla que sigui una mica reiteratiu, eh? I em sembla que la idea general ja queda clara. Després d'aquest debat, que va acabar amb el rebuig a part del Congrés d'aquesta petició d'oficialitat del català a Catalunya, 13 diputats van votar a favor i 120 van votar en contra. La majoria del Partit Liberal, el Partit Conservador van marxar del Congrés abans de votar, eh? El Partit Liberal, el partit que estava en el govern. Després d'això, l'endemà, doncs, la Veu de Catalunya feia un editorial dient això, el text següent, deia: aquest problema del lliure ús de la llengua catalana en la vida pública, la primera de totes les nostres reivindicacions, ja no es mourà del Parlament espanyol. Però en aquestes Corts tornarà a ser plantejat totes les vegades que calgui, això en majúscula. Serà l'espectre familiar del Congrés, que hi apareixerà de nit i de dia. Serà el destorb, l'inquietament, el trasbals de la vida convencional de la política espanyola, la desesperança de ministres i majories. Bé, no es va tornar a demanar l'oficialitat, eh? Malgrat aquestes advertències que feia la Veu de Catalunya, la Lliga no va tornar a demanar que el català fos oficial en el Congrés. Però en contrast amb això, i això em sembla que és una idea, bueno, és una idea que vull deixar clara, és que el català, tot i que no va ser declarat oficial, eh, pel govern espanyol en aquesta època, sí que es va convertir en la llengua oficial de la comunitat. I també, en certa manera, de la Diputació de Barcelona, en menor mesura de l'Ajuntament de Barcelona, en molts ajuntaments de Catalunya va passar el mateix, però sobretot en la comunitat. En la comunitat es va crear de cap i de nou, no? I per tant va ser catalanitzada ja des del principi pràcticament totalment. No? És a dir, hi ha una mena d'oficialitat de fet, no? Encara que pugui semblar contradictori, no és una oficialitat de dret, eh? Però a la pràctica el català és la llengua oficial. I, en fi, una... Bé, cosa que demostra que a vegades es pot aconseguir molt sense haver de demanar permís, no? O sense que et donin aquest permís. No? Abans em referia al que podríem anomenar l'utopia lingüística del catalanisme, és a dir, el projecte que té el catalanisme des del segle XIX, eh? Referent en relació a la llengua catalana. Aquesta utopia, en part, va ser realitzada o assolida per la Mancomunitat, no? Per exemple, la Mancomunitat va crear, de fet va ser la Diputació de Barcelona uns anys abans, però això després va desembocar en la Mancomunitat, però la Mancomunitat ho va confirmar, va crear un entorn acadèmic pel català. No? Les normes de Pompeu Fabra són de l'any 13, no? Però abans ja s'ha creat l'Institut d'Estudis Catalans. És a dir, es fixa la llengua, es crea un entorn acadèmic que permet, per exemple, l'intercanvi científic amb altres llengües, amb altres països. Prat de la Riba, quan es va crear l'Institut d'Estudis Catalans, la secció filològica va dir que un dels objectius era la col·laboració, diuent, de Perpinyà a Elx i des de Fraga d'Aragó a Alguer de Sardenya. És a dir, un dels objectius, doncs, de crear aquest entorn acadèmic pel català, doncs, és també, doncs, vertebrar els territoris de llengua catalana. Un altre dels objectius que es va aconseguir, un altre dels problemes que es va evitar, que es va conjurar, va ser el que podríem dir la dialectalització del català. No? És a dir, en aquella època, si més no al segle XIX, és freqüent trobar referències, no tant des de Catalunya, però des de fora de Catalunya, referències al català com a dialecte. No? És a dir, existia el perill de que el català fos concebut, simplement com un dialecte i no com una llengua. O com una llengua que havia estat llengua, entre cometes, i ara simplement tenia l'estatus de dialecte. No? L'any 1900 hi ha un debat al Congrés dels Diputats perquè el bisbe de Barcelona, el bisbe Morgades, defensa que es faci l'ensenyament en català, no? L'ensenyament de la doctrina en català. Hi ha un diputat de la Lliga que va a Madrid a defensar això i diu, bueno, m'hauran d'excusar, diu, perquè... perquè el castellà no és el meu idioma, jo he de traduir del meu idioma al castellà, i se senten crits d'alguns diputats que diuen dialecto, dialecto. És a dir, no diguis que el català és un idioma, és un dialecte. No? Aquell mateix any, quan clausuren la Veu de Catalunya, per les protestes que hi ha a Catalunya, clausuren el diari de la Lliga, el deixen tornar a aparèixer amb un altre nom, que és
com a Diari de Catalunya, una de les coses que prohibeix en aquest diari és que faci servir l'expressió llengua catalana. És a dir, no es pot escriure, no es pot publicar en un diari que el català és una llengua. El català és un... en tot cas era un dialecte. I bé, hi ha diversos, i trobaríem molts, molts exemples d'això, no? D'aquesta prevenció davant del fet de referir-se al català com a llengua. El 1920 també el Senat espanyol, un senador de la Lliga, sembla que és Ventosa i Calvell, Joan Ventosa i Calvell, proposa que en el cens de població que es faci hi hagi una pregunta que digui vostè quina llengua parla, no? Quina és la seva llengua materna? I això provoca molt escàndol i moltes protestes i bé, finalment no s'acaba fent en el Senat espanyol i el president del Consell de Ministres, el president del govern en aquell moment que estava al Congrés, estava al Senat, va dir que això no es podia fer, diu, perquè sempre estaria a interpretacions peligroses. En Espanya no hi ha més que espanyoles que saben hablar su idioma, que és el castellà. Bé, per tant, dic que s'avança, no, en aquesta realització del projecte lingüístic del catalanisme, no? Es creen unes normes, un entorn acadèmic, el català doncs, adquireix l'estatus de llengua gràcies a aquestes normes, i es crea també un nou espai per la llengua. No? L'administració, les escoles de la comunitat, les publicacions... per tant, un nou espai oficial que no és oficial, diguéssim, de drets, sinó de fets. No? Tot això, com ja sabeu, s'acaba de manera abrupta, no? I sense massa resistència. De fet, a partir del 1923, a partir del setembre del 1923, amb el cop d'estat de Primo de Rivera, entre que a més doncs, de prohibir l'ús oficial del català i l'ús també oficial de la bandera catalana, doncs, bé, suprimeix la democràcia, suprimeix els sindicats, els partits, tanca el Parlament, doncs, queda suspès la Constitució, etc. No? Reprèn la guerra al Marroc, Primo de Rivera, fent servir armes químiques, l'estat espanyol és el gest espanyol el primer que va fer servir armes químiques després de la Primera Guerra Mundial, cosa que era il·legal. Malgrat tot això, Primo de Rivera encara té un monument, o tenia un monument, a Jerez de la Frontera, al seu poble, a la seva ciutat, allà a la plaça del poble, em sembla que encara hi és. El van creure que van fer unes obres, es va discutir si l'havien de tornar a posar o no, però em sembla que torna a ser allà. No? Un dels primers decrets, una de les primeres mesures que fa la dictadura de Primo de Rivera, que el cop d'estat va ser el 13 de setembre, el 18 de setembre es fa el decret contra el separatisme, que conegut com a decret contra el separatisme, i entre altres coses diu això, que el català no es pot fer servir en els actes públics on hi hagi representants doncs, de l'Estat, o la persona que parla sigui representant de l'Estat, o de l'administració local o regional, i que els ajuntaments, les diputacions, la comunitat han de tenir les seves actes, els seus llibres de registres o actes les han de fer com a mínim en castellà, també en català si vol. Però de seguida les prohibicions del català superen, no? aquests dos aspectes, aquests dos àmbits tan concrets, i doncs s'imposa el castellà com per exemple en els senyals de les carreteres, en els noms dels carrers, les publicacions de les institucions. L'Ajuntament de Barcelona s'imposa com a llengua oral, és a dir, com a llengua de treball entre els treballadors també, l'Ajuntament de Girona també, a les escoles, fins i tot alguns pobles ordenen els serenos que cantin les hores en castellà també. Pel que fa a la comunitat, a partir del 18 de setembre mateix, que és el dia que es fa aquest decret contra el separatisme, a partir d'aquest mateix dia ja es fan les actes en castellà, català i castellà, i es comencen a posar retos en castellà. Per exemple, hi ha pobles que en l'oficina de telèfons de la comunitat, al costat de telèfons, hi posa telèfons. Jo vaig trobar un informe del subdirector del servei de telèfons de la comunitat de principis d'octubre, que parla del poble de la Riba, diu, explica doncs, com podem anar aplicant aquest decret, no, en les nostres oficines de telèfons, no, locutoris. Diu, poble de la Riba, diu,
no hi caben dos rètols, no ve ni cap un. L'única solució és aixecar un altre pis, diu, i col·locar-hi col·locar-lo a sobre, no? Diu, de moment, el que podem fer, diu, com són molts els rètols en català que aquesta secció està instal·lat a les seves centrals estacions, el senyor director, de la secció de telèfons de la comunitat, diu, proposa, a fi d'evitar despeses inútils, proposa substituir la S de telèfons per una O feta en paper i enganxada al lloc corresponent del rètol. La S, posem telèfon, no? I d'aquesta manera es compliria el que està manat i potser l'acció del temps coincidiria amb noves disposicions que sobre el particular podrien venir. És a dir, potser d'aquí 4 dies podem treure la O i ja està. No? Tot això encara passava a l'època de govern regionalista de la comunitat, perquè la Lliga va continuar al capdavant de la comunitat fins a mitjans de gener del 1924, fins que van ser destituïts, no? I a partir d'aquest moment ja, ja es castellanitza tota l'administració, només es fan els actes en català, per exemple, les escoles doncs, es fan les classes en castellà, les publicacions també es fan en castellà, la comunitat, i en fi, tots els actes en general. No? El català deixa de ser requisit per entrar a treballar a la comunitat i com a fet, diguéssim, com a escena que podria ser al final d'aquesta pel·lícula, no? El febrer de 1924, es treu el rètol de Palau de la Generalitat, que era la seu de la comunitat, es treu el rètol i se li posa el de Diputació Provincial. No? O, no sé si Diputació de Barcelona o Diputació Provincial. No? Aquí tinc algunes... Sí, aquest no sé si va molt bé, sí que és el millor, però... Aquest ja és un document en castellà de la comunitat de 8 de novembre del 1923. És a dir, com dic, el cop d'estat va ser el 13 de setembre, doncs bé, ja poc després ja es feien les coses en castellà. Un altre exemple, això ja és del 1924, aquí el president de la comunitat ja no era Puig i Cadafalch, sinó Alfons Sala, que era un dels homes de Primo de Rivera a Catalunya. En aquest cas és una contrasenya de l'alcalde de Masquefa, i aquest és un altre document de Fons Sala, el seu amic, diu, l'alcalde de Matadepera, no? De juliol de 1924, però fixeu-vos que encara diu Palacio de la Generalidad, tot i que ja el rètol ja no hi era, però aquí encara es manté aquesta inèrcia. De fet, el Fons Sala, ell va intentar mantenir la comunitat, una comunitat, diguéssim, no diria catalanista, però tènuament autonomista o simplement catalana, no? Amb l'esperança que això podria tenir un encaix dins del règim de Primo de Rivera, no? Que, una comunitat no catalanista o no nacionalista. No? Aquí tenim un altre. No, en aquest document anterior veieu també que es refereix al Palacio de la Generalidad, no? I aquest altre ja és de juliol de 1924, on agraeix als alcaldes que van participar en un acte on diu, els representants dels ajuntaments de Catalunya assistieron a los alcaldes ostentando representación en los pueblos que de esta manera rindieron el homenaje de sus sentimientos a los reyes y honrándoles honraron a la Mancomunidad. És a dir, van participar en una recepció al Fons 13 a la Mancomunidad. I això és finalment un exemple de la castellanització de les publicacions de la comunitat. Aquest intent doncs, de mantenir una comunitat dins de la dictadura, doncs, finalment el 1925 es va acabar, perquè en el règim en aquest moment no li servia a la comunitat, ja governava a Barcelona i a Catalunya a través del govern civil, a través de l'exèrcit, no? Per tant, era una administració doncs, que no... Si no la controlava, Primo de Rivera doncs, no li interessava, i si la controlava no li servia, perquè repeteixo que era com una administració que va convertir en una cosa redundant, i finalment una reforma que es va fer de l'administració local va desaparèixer, no? El març del 1925. Bé, per tant aquest és el final d'aquesta obra de catalanització de la comunitat, o
bé, no és un punt i final, més aviat un punt i seguit, és a dir, s'atura aquesta catalanització, però no queda suprimida, no queda eliminada, sinó que reapareix, i encara amb més força, no, a l'any 31 amb la Segona República. Però això no és el tema d'avui, i per tant jo ho deixo aquí.